Ramon Freixa, molt com bon, estàs? Molt bé, molt bon ara dia. Ara volia posar-te aquí uns aplaudiments grans. No... Ai, gràcies. Ara. Molt bé. Quant de temps sense veure't? Pues uns quants anys i realment amb molta il·lusió de tornar a seure a aquesta taula amb aquesta bona companyia. Hombre, perquè, clar, vam començar fa 10 anys. Exactament. Tu vas ser dels primers col·laboradors del Via Lliure, sí, eh? Sí, ara sí, recordàvem... sí, amb la de parellada. Imagina't. Mm. Sí. Jo crec que vas estar amb nosaltres, no sé si 2 o 3 anys, però vam passar estones de molts riures, que jo recordo les seccions amb el Ramon. Les músiques. Les músiques, el seu rotllo a l'hora de cuinar, les seves idees, que deien, però això que sí! I vam aprendre... I l'improvisació, molt, perquè l'improvisació. No portava res preparat. Ell venia aquí i li deien, vinga, va, doncs va, preparem això, això, això. I sempre se'n sortia el tio, eh? En fi, que ens fa molta il·lusió tornar-lo a tenir, i més sabent que li van tan bé les coses, perquè el Ramon Freixa ara fa 2 anys va decidir iniciar una nova aventura, obrir un restaurant a Madrid, Ramon Freixa a Madrid, i escolta'm... Molt bé. Quin balanç més bèstia. Vas arribar allà, al cap de poc temps et donen una estrella. I ara ja en tens 2. Sí, en 1 any i mig 2. Però què fas allà que no facis aquí? Perquè tu cuinaves aquí, genial. Lo mateix, hem canviat la caixa. Però només és el contenidor que canvia perquè et donin una estrella més? No, no canvia, però a vegades ajuda. Perdona, és que ajuda. Jo ho veig i dic, però no, no però ho entenc. Però ajuda, ajuda. Hem madurat, ens han fet més madurs, tenim un espai fantàstic, tinc un equip també que molt és... Que la majoria me'l vaig emportar de Barcelona, o sigui, jo vaig dir, me voy, i van dir, venim. I llavors, doncs, molt bé. Això I els fa... teus pares també devien dir, doncs, ara aquí fitxem. No, perquè no, no. Perquè ells quedar amb el restaurant aquí. Ja s'han quedat amb el restaurant aquí, però el cap de cuina de... que està aquí a Barcelona amb els meus pares és l'Òscar, que havia treballat amb mi durant 10 anys ja abans amb el Freix amb mi, llavors és la mà dreta d'aquí a Barcelona. Jo vaig dir al principi, em van dir, per què te'n vas a Madrid? I es van ofendre, perquè havia, jo vaig dir, perquè també hi ha menys competència i no és veritat, ja, amb això em vaig equivocar, hi ha molts restaurants però poder de primera gastronòmics o de primera línia són menys, no? I hi ha molt més públic i llavors també a la gent li agrada molt més sortir, o sigui, als catalans poder a vegades no ens agrada sortir d'una altra manera i a Madrid agrada molt també veure i ser vist i aparentar, que em vegin no, que entro. No, no, bueno, veure i ser vist i menjar home, bé. Tu digueu com vulguis, no. Però és que, no. Que sàpiguen que he estat el Ramon Freixa de 2 estrelles. Sí, però això ens va molt bé, però això el negoci va molt bé, aquest caràcter. I a mi m'agrada. A més, he vist que allà, o sigui, l'impacte mediàtic que tu obtens, sent el mateix cuiner que aquí, perquè tu aquí ja ho feies de fàbula, i allà, igual. Però vull dir, allà surts amb més mitjans. Sí, perquè, aviam, està tot molt més centralitzat. Pensa que quan tu fas una convocatòria o la premsa mateix... O sigui, tot el que és les revistes i estan allà, les caps de les redactores. Quan es presenta una nova colònia, o sigui, per d'una manera, es fa allà. I moltes vegades tenim dinars doncs, de que presenten un nou perfum i ens venen ens tanquen al restaurant per fer la presentació d'aquest nou perfum. Perquè jo no, clar, ve tota la premsa. I això es crea unes sinergies... Clar. Que... Va sortint a mitjans i pum, clar, pum, encara que vinguin pum, per una altra pum, cosa, pum, però llavors et coneixen, han provat el teu menjar, un altre dia venen, o sigui... Surs més tu allà a parlar amb la gent de... sí, que allà, va dinar al restaurant? Sí, allà jo hi ha una cosa que, per exemple, que quan no hi soc, se'm veu que no hi soc, perquè faig jo totes les comandes. O sigui, el que no és l'habitual, eh? No és l'habitual. Jo faig el traje humida, perquè quan vam dir ens movem a Madrid... ens vam fer una reflexió, no? No volem que la gent es pensi que el Ramon Freixa ha anat a fer una assessoria i no hi és, i llavors quina manera de dir, ei, i jo hi soc i deixa't estimar, no? I al final, doncs, faig jo les comandes, o sigui, jo vaig, i el metre et dona la carta, i llavors vaig jo i prenc la nota, i clar, jugues molt, perquè el client et fa confiança total, i tens aquell punt de saber qual apetito tienen, més llarg, més curt, el traje a mida que al final, quan vas a un restaurant d'aquest tipus, que vols una experiència i tenir una experiència, doncs que et faiguin a mida, que no sigui un pret-a-porter, sinó que sigui l'alta costura. Que sigui personalitzat, i al final és una mica el que, clar, i això, doncs, a la gent els agrada, a part els agrada que ho faiguis tu, no? El que millor i el que pitjor portes de Madrid, què és? El que millor porto és que estic treballant molt bé. O sigui, això ho porto realment molt bé. I el que pitjor porto... Suposo que és que aviam, que al final he deixat aquí a Barcelona la família, la meva parella, el meu cercle d'amistats,
I això ho porto bé, però hi ha dies que dius, i quina mandra. I a vegades els dimarts, quan torno a baixar, ara em quedaria, no? Perquè com va? Passes aquí el cap de setmana? Normalment diumenges i dilluns estic aquí. I dissabtes, normalment el dissabte a la tarda ja aterrisso, no? Però sí. És diumenge, dilluns i una altra vegada dimarts que agafa a l'AVE dos anys. Sí, però de moment, bueno, no se m'ha fet pesat, perquè jo sempre dic, potser si hagués tingut que agafar els avions em faria més mandra, però amb l'AVE va molt bé. I ara si et fessin, ara de seguida farem una pausa per la publicitat, però si et fessin una bona oferta per tornar aquí, vindries o ara costaria molt ja? Perquè ara et veig allà, et veig molt a la teva salsa, eh? Sí, ara em costaria que tornar-me a moure a Barcelona, encara que sigui la meva ciutat, però em costaria. Sí. Realment estic molt bé. O sigui, sí, professionalment bé, estic a gust, tinc amistats, visc molt bé, o sigui, clar, visc al costat del restaurant, o sigui que al final... Molt, molt bé. Falta un minut perquè siguin dos quarts de dues i estem recordant vells temps amb el Ramon Freixa, excol·laborador del Via Lliure en els primers anys del programa, i aquí feia ara com a mínim un parell d'anys, que no et veia. O sigui, des que vas marxar a Madrid, que ja no t'hem tornat a veure. Sí. Algunes altres vegades havies vingut així de manera puntual al programa. Li va molt bé el restaurant Ramon Freixa a Madrid. Té dues estrelles Michelin, que realment és un somni. Suposa un plus molt bèstia de responsabilitat el fet d'aconseguir la segona, o tu t'exigeixes igual que sempre? Nosaltres, quan vam dir marxem a Madrid, ens vam plantejar què, o sigui, què fem. Quina és la nostra meta, no? I quina és la nostra meta? I la nostra meta primera és fer feliços a la gent. Això nosaltres sempre dic... Sempre ho has dit, tu, això. Sempre, que venem felicitat. Llavors, doncs, bueno, les coses ja venen soles. Va caure, doncs vam obrir el juny, al novembre va caure la primera estrella, i al novembre d'aquest vam dir, bueno, doncs treballem per una segona. I perquè per no quedar-te allò... Que bien lo hago, que guapo soc. No, ni mirar-te el malic. No, anem a apretar, apretem volta de viso, allò, clac, de tuerca, i dues, vale? I ara, i quan va caure la segona, dic aquí, inconformisme total, a treballar per una tercera. I si algun dia hi ha una tercera, ens empintarem una quarta per no quedar-nos parats, perquè jo soc molt inconformista. Però aleshores, o sigui, mai estàs content. Sí, jo estic feliçíssim. Sempre vull més. Jo estic millorar, intentar apretar, perquè si no, no evoluciones. Clar, evidentment. Però aquesta pressió no és fàcil de portar. Ja hi ha hagut cuiners que han acabat baixant del tren aquest, d'altíssima exigència, però... perquè han dit, mira, ja en tinc prou. Vale, clar, és, però és jo, molt ara, bèstia. Jo ara faré 40 anys aquest any i jo crec que... Encara pots aguantar-ho, això. Que puc aguantar-ho, això. Que podem 50, diré, ei, senyors... Perquè tu has tingut mai un atac d'estrès? No. Angoixa? No. No, perquè és el meu hobby. O sigui, m'ho passo molt bé. Llavors, mai... La pressió del restaurant... O sigui, m'agrada aquell punt, ei, va, senyors, va, sí, estirem. Sí, d'estar amb les piles, o sigui, superposades, que és adrenalina... Adrenalina, i clar, i quan veus que el plat ve llepat i net, i la gent et diu, que bé que han menjat, no? Doncs això és la satisfacció més gran. Fas allà els mateixos plats que feies aquí? No. Hem evolucionat, perquè la cuina, llavors, clar, la cuina és més gran i ara podem fer tot el que pensàvem, i aquí per espai i no podíem fer. Llavors nosaltres fem el que en diem les seqüències, no? O sigui, cada plat són normalment quatre plats que surten alhora. O sigui, hi ha una complexitat a l'hora de muntar que és... Però amb un sol plat poses quatre coses diferents? No. O sigui, la seqüència... Això és nou de Madrid. A veure. Clar. Llavors, és, per exemple, ara tenim un plat del tomàquet, sí. I és la seqüència del tomàquet, o l'estudi del tomàquet. Llavors, tu demanes aquest plat, o te'l posem al menú degustació, i t'apareixen alhora quatre plats. Tots de tomàquet. I tu vas provant... Sí, com tu vulguis. Com vulguis. Clar. Per exemple, la seqüència dels vegetals. Tenim un plat que és els vegetals. O sigui, hem despullat molt, per exemple, el peix, el producte, o sigui, hi ha un llenguado que va amb una pastanaga, que diem una pastanaga sense fi, que és un fil de pastanaga amb un bunyol d'humus, però que és que al costat et posem un caputxino d'ametlles tendres i ametllons i tal, una sopa de tot de tipus de cebes, clar, però tot alhora. O sigui, és la seqüència. I no se't refreda una cosa mentre menges l'altra? No. Passa res, eh? No passa res. Jo no iria, que diria ai. No t'estressem. Mata valeria. Notes anticatalanisme a Madrid? No, gens.
Ara m'ho estàs dient seriosament? Ma, i tant. Doncs aquí es percep molt que hi ha un anticatalanisme allà, però gran. Home, jo crec que sí, clar, si anessis i els digués bon dia senyor, què vol menjar, clar, et miraran i et diran, escolti, vostè... Però no te'n diuen de dir que pesats els catalans, no et fan comentaris. Mira, al restaurant jo he posat des del principi, vam posar una norma, que jo dic, mira, no se'n parlarà ni de futbol, ni de política, ni de toros. Llavors, futbol aquest any jo m'he regocijado, perquè encara que no m'agrada el futbol, ha sigut allò del Barça el dia del 5-0, allò la gent anava molt suau, però... La veritat és que no, en cap moment. Llavors, sí que hi ha hagut, per exemple, ara dic un comentari que em va fer molta, molta gràcia. Diu, vostè, per ser català, és muy simpático. Pues això dic, fa molta raó. Clar, però escolta... Dic, vostè què ha pensat dels catalans, que són molt simpàtics? Pensa, però clar, llavors jo li vaig dir, dic, era una senyora, dic, senyora, a ver, digo, no todos los catalanes son antipáticos, la mayoría somos simpáticos, igual que hay madrileños que son antipáticos, que es que de gente seria, antipàtica i gris, hay... N'hi ha tot arreu, Llavors, vale, però, bueno, però a vegades ens veuen, però també és una imatge que a vegades també hem donat, també donem nosaltres, vist des de fora, Tenim la imatge de... No sé, la percepció que un té és que Catalunya té mala fama i que ens tenen mania. És... No, mira, no, si tinguéssim mania jo tindria el restaurant buit. Val? I el restaurant es diu Ramon Freixa Madrid, o sigui, no li han posat cap nom... Sí, i Ramon, per dissimular, Ramon sense accent, o sigui, en català. Escolta'm, et venen a veure, però, m'imagino, antics clients catalans. Sí, molt client català, molta empresa que em venia aquí, em ve a Madrid també menjar, perquè, bueno, dius... I n'hi ha que baixen expressament al deixar-los aquí al buit. Jo sempre dic que tinc el fan club, no? I que me'n baixen expressament a menjar... I gent que aquí no venia i va allà? Sí, també. També? També. I no fa ràbia, això? Bueno. Dir, home, a veure, per què no venies quan estava a Barcelona i ara que estic a Madrid has d'entrar al restaurant? Bueno, doncs pues mira, però al final benvinguts siguin, ben trobats i ja està. És que és bona bona pasta, perquè jo estaria a la cuina dient aquell... Vull dir, quan estava a Barcelona no li veia el pèl. I ja. Ara aquí ve a veure'm. Bueno, però que vinguin. L'important és que vinguin. Que vinguin. Efectivament, que vinguin. A banda d'això, tu continues coordinant l'Avalon. Continuo coordinant, sí, portem l'assessoria de l'hotel de l'Avalon, aquí del Gran Hotel Central de la Via Laietana 30, i el restaurant dels meus pares, estic jo allà a la retaguardia, hi ha la mare i el pare davant, però el Freixa Tradició segueixo estant jo una mica al darrere. Freixa Tradició, que vaig llegir unes crítiques també fantàstiques, O sigui, crítiques de diverses persones que diuen que el teu pare, clar, és cuina tradicional. És la cuina de la iaia ben feta, que t'agradaria trobar-te a casa cada dia. Clar, diuen que hi fa uns macarrons. Sí, els macarrons són molt bons i les croquetes però també. Però com es fa els macarrons a teu pare? Els fa amb la carn picada, la salsa de tomàquet, gratina, aquella crosta de gratinat. Ah, brutal, brutal. Has de tota la vida. Sí, per això hi ha aquest Michelin aquí, que quan pujo... Que no hi ha manera. Que per cert, vaig llegir en un dels molts reportatges que han publicat sobre tu, que la teva nevera, que està buida, que hi ha llaunes, ous... Unes pizzas, dic, però bueno, què és això? Sí, però Ramon? També hi ha xampany, tòniques... Això no ho dubto. Clar. Però nen, et podries emportar uns tàpers... Però si a casa no menjo. Clar, jo no menjo a casa. Jo esmorzo un cafè amb llet i surto pitant. I a l'hora de sopar sopes al restaurant? Sopo al restaurant i dino al restaurant. O sigui, tot el dia allà ficat. Sí. Ja es nota que t'agrada bueno, la feina. M'agrada la feina. Menys a la tarda, que em vaig dues hores al gimnàs per un moment de tots. Per cuidar-se, és que és un presumit. Aquí, on el veieu, no, on el sentiu, és molt presumit, el Ramon Freixa. Escolta'm, que ha estat un plaer. Gràcies. Tornar-te a veure, escoltar-te de nou i que... Ah, que per acomiadar-nos una música en el teu... Home, doncs pues sí. Hombre! Recordant vells temps... Clar, jo soc carraista. Total. Amb el teu cotxe... Sí, el descapotable i la carra. Total. Molt bé. Bueno, felicitats pels 10 anys i espero que n'hi hagi 10 anys més, no? 10 anys més. Sí. 20 anys aquí? Sí. Jo no, crec que no, Bueno, o que et faig una oferta, aviam si algun medi a Madrid, no? Crec que no. Ai, no sé, jo aquí estic molt bé, que això és casa meva. Ramon, un petó. Un petonàs. Adéu-siau. No quiero ser ya más...